Fa gairebé 20 anys que treballo a l'administració, primer a la Generalitat i des de fa 5 en un ajuntament. Vilassar està en un moment econòmic molt difícil, dificilíssim, i això cal que se sàpiga. En aquests moments el més fàcil seria quedar-se a casa i queixar-se de la greu crisi que estem patint. En la situació econòmica actual cal tocar de peus a terra. Crec que des de la meva feina i coneixent els ajuntaments des de dins puc aportar el meu gra de sorra per tirar endavant el projecte econòmic que tenim pensat per al poble de Vilassar. La greu situació econòmica de l'Ajuntament l'hem d'afrontar entre tots, optimitzant els recursos i racionalitzant les despeses. Sense projectes faraònics que no podem pagar, sense hipotecar el futur dels nostres fills. Entre tots ho hem de fer i hem de col·laborar-hi. Se'm va donar l'oportunitat de col·laborar amb la Corporació Electoral Vilassarenca a millorar l'economia local que bona falta li fa. Entre tots ho podem fer. Fes-nos confiança. Vota la Corporació Electoral Vilassarenca.